L'espai de l'home curiós. Doncs quin dimarts, farcit. Estem fent un rostit d'aquells, posant-hi la sabeta, la llet, producte de proximitat. Quina meravella. Quantes coses curioses que ens ha explicat el pastor, el nostre amic Edu. Però per coses curioses que jo pensava, ai, l'Ireneu me'l trobaré aquí, i agafa el tio, i no, que al sofà de casa seva, amb les potes a sobre la tauleta, i fotent-se un carajillo. No? M'equivoco? Més o menys. Més o menys, quasi. Si no fos pel carajillo, diria que això, un té negre, això sí. Bueno, senyor Ireneu, com estem? Bon dia, Josep, com anem? Doncs mira, el millor que puc dir és que com un gat atropellat. Bueno. Més o menys, pues això. Bueno, estem a les èpoques dels gats atropellats, eh? Perquè sí, l'Amadeu, l'Amadeu també està atropellat, tu també estàs una mica atropellat, hi ha molta gent que està atropellada. Sí, està de moda, tu. Però no podem perdre, com no, l'esperança, la il·lusió i l'alegria. Escolta'm, va, avui de què ens parlaràs? Doncs mira, em sembla si us presento... Home, estaria molt bé, eh? M'agradaria, sí, no? M'agradaria. Sí, no. Encantat, senyora. Igualment. Ireneu, doncs, com bé sabem, ets l'autor del blog Memento Mori i que, doncs, sempre recordem en aquesta secció, és un blog on, doncs, ja et supera la xifra de 4 milions i mig de visites de xafarders i xafarderes. Que a més té el blog posat al YouTube, perquè si no vols llegir el pots escoltar. Caram, tu. I doncs la curiositat d'avui, que dona el tret de sortida d'aquest any nou, perquè la setmana passada, si no recordo malament, no va haver-hi. Sí. Doncs tenim aquest títol. La hipòtesi de l'àvia. Quan menopàusia i nets conspiren contra les dones. Un punt de vista, doncs, bastant catàrtic, que donarà pas a aquesta inversemblant història. Doncs, escolta, Ireneu, fot-li, com diu aquell doctor, fot-li, fot. Fot-li canya, que ja porto prou a sobre. Vinga, va, explica'ns. A veure, ja diré, quan el virus em deixi sortir, llavors ja sortirem, que aquí això ja veuràs que som... Sí, home, sí. Tira. A veure, si pels homes, doncs, no, jo de perdre els cabells, tu ho sabràs igual que jo. Doncs vaja. És un drama només comparable, doncs, a aquelles de les grans tragèdies gregues. No? Caram. Doncs, si, sí. Home, perdona. Sí, tant. Sembla mentida que no siguis un tio que no t'hagi caigut el cabell igual que a mi. Doncs, per a les dones, doncs, el fet de tenir la menopausa, doncs és similar a l'enfonsament del Titanic. O sigui, no, també... Sí, pregunta'ls-hi també. O sigui, primer diran que no, però quan els agafa, els agafa fort també. Sí. Bueno, la pèrdua de la joventut, que es torna evident amb la retirada de la regla per elles, clar, per algunes sí. També s'ha de dir, o sigui, sí. No, ara no fotem aquí, que a sobre ens fotran amb l'escombra al cap. No, i tant, xip. Doncs, per algunes, doncs, és un revés psicològic, doncs, difícil de pair. Sí, anem a fer. Igual que els homes, doncs sí. Això. I és que, a banda dels efectes secundaris que la manca d'hormones les hi produeix, doncs, pensar que, malgrat quedar-les mitja vida pel davant, allò de ja estan fora del mercat ja. I que només els queda allò d'estar cuidant els nens, doncs, els hi suposa, doncs, un autèntic disloc mental. No obstant... Joder! Això és música. Ja t'ho dic jo, que... I aneu, això és música. Està traient per aquí el bofet, ja... No, clar, no obstant, sabeu que tant la menopausa com tenir cura dels nets podrien estar genèticament programades per augmentar la supervivència de l'espècie humana? Caram. Ah, sí? Sí, senyor. Doncs encara que ens pugui costar de creure-ho, doncs així seria. És justament el que s'ha donat a anomenar com la hipòtesi de l'àvia. Ah. Dius, aquest nom si busqueu, el podeu trobar allà, sí. Ja veuràs tu. Sí. A veure... no és estrany, doncs, d'escoltar els savis, sobretot les àvies, no?, que són les que s'acostumen a encarregar de tot en aquesta vida, després es queixen. Bueno. Doncs, justament de queixar-se de moltes vegades del que ens toca fer-se càrrec dels seus nets, més temps que els mateixos pares i tal. Saps que és la típica queixa de les àvies, no? Recollir els nens de l'escola, doncs, donar-los de menjar, vigilar-los, mentre que els pares són a la feina, o en procés de divorci, que també és
està de moda ara últimament, doncs s'ha tornat per a molts d'ells doncs, un autèntic treball a temps complet. No sé, potser ho clar més hores que un rellotge. En una època de la vida en què, alliberades de les càrregues dels fills, doncs encara són relativament joves i això els permetria doncs, gaudir del seu temps, no? Són joves i encara tenen força i tal. Doncs en aquell moment doncs, les àvies es troben més lligades que mai amb una mena de sarna, no? Allò que diuen sarna amb gust que no pica. Clar, és que són els nets, que no li toquis els nets a la iaia. Però, no, per això dic. Però que mortifica de mala forma. Només cal que els hi preguntis. Sí, els voldran molt, però, escolta. La gràcia està que els científics doncs, han arribat a la conclusió que aquesta tasca extraescolar, podríem dir-li així, doncs de les àvies, és un tret cultural que explicaria el per què les dones deixen de ser fèrtils quan encara els queda un temps de la seva vida per endavant. Dius, òdia. doncs això tindria la seva explicació, segons els científics. A veure, la menopausa, malgrat ser una fase per la qual passen totes les femelles humanes, diguem-ho així, doncs la veritat és que és un tret molt poc comú a la natura, en què la immensa majoria de femelles doncs, es mantenen fèrtils fins a la fi de la seva vida. Sí. De fet, tan sols es coneix que passen a humans i en algunes balenes, com són les belugues, els calderons, narvals i les molt conegudes orques. Mentre que la resta d'espècies de mamífers no la coneixen de res. Dius, cosa rara, no? Però bastant. Això és el que passa. Sí. Doncs una situació que aparentment seria una aberració, donat que el fet de que les femelles perdin la seva fertilitat significaria, en primera instància, que aquestes no es puguin reproduir, cosa que implicaria una pèrdua de potencial de multiplicar l'espècie. Dius, si justament diguem que les espècies el que volen és reproduir-se quan més millor, el fet de que diguem que a mig termini agafis i perdis la capacitat de tenir crius, doncs sembla que no té molt de sentit. Claro. Però bueno, la natura no dona puntada sense fil, ni els científics creuen haver trobat la raó. Estan més relacionada amb la cura dels nets del que ens podríem imaginar. Pues sí, està així. Ara, si bé és cert que les dones perden la capacitat reproductora entre els 45 i els 55 anys, això passa a una edat prou jove que, a nivell estètic i emocional, encara es podria permetre trobar parella i reproduir-se sense problemes. Tu només cal que busquis parella amb mils. Sí? Busca mils parella per Google i tu veuràs algunes meravelles que dius, i això ja no es pot reproduir? Bueno, és el que hi ha. No obstant això, doncs, la menopausa coneguda també com a climateri, doncs comporta una sèrie d'efectes secundaris, tals com l'osteoporosi, sufocacions, augment de pes, riscos cardíacs, etcètera. Sí. Així com problemes d'índole social que, vistos en conjunt, més que no pas un benefici per al global de l'espècie humana, serien un veritable mal de cap. Ja ho veureus. De primeres, el fet de tenir fills a una edat avançada implica que les possibilitats de morir, sense haver acabat de pujar les criatures, es multipliquen conforme la gestació s'enredereixi. Clar, hem de comptar que l'ésser humà és un dels animals que necessiten més cures i durant més temps abans d'assolir l'edat adulta. Sí, normalment fins als 18 anys i algunes vegades fins als 40. Clar. O sigui, és el que hi ha, hijo mío, és el que hi ha. Doncs, tenen, doncs, justament això. Això significaria que les femelles més velles estarien fent la competència a les femelles més joves i més fèrtils, les seves pròpies filles, pels mateixos mascles. Però amb el hàndicap que els seus fills tindrien menys probabilitats de desenvolupar-se. O dit d'una altra forma, que quan una dona jove veu que la seva mare lliga més que ella a la discoteca, doncs tenir-li pelusilla, quan no directament inquina, doncs seria el més normal des d'un un punt de vista genètic. Això pot passar. Clar, no, tot total, no? Sí. Doncs, perdona que arribi, però... Clar, us imagineu que la dona aquesta es queda prenyada i li dona un germà inesperat que aspiri a repartir-se l'herència amb ella, o sigui, amb la filla, doncs... el culebrot que es forma, no podeu imaginar. Però tranquils, que la menopausa ha vingut per a posar-hi les coses al seu lloc. O sigui, tranquils, aquí ja la cosa s'arregla. Molt bé. A veure,
No, bueno, efectivament, doncs, per evitar aquest tipus de competències, diguem-ne que il·lícites, doncs, les dones acaben la seva vida fèrtil a unes edats relativament joves. Això, juntament amb la seva experiència vital més gran, les permet poder dedicar-se a ajudar a criar els fills de les seves filles. Toma. Les quals, exacte, les quals poden dedicar-se a tenir més fills amb més possibilitats d'èxit, claro. Mentre que les àvies asseguren el futur dels seus nets ja nascuts. O sigui, en compte, l'àvia, en comptes de dedicar-se a tenir filles, o tenir fills ell mateixa, sí. Ella mateixa, sí. Doncs resulta que es dedica a criar la de les filles. Clar, una estratègia que en els estudis efectuats a les orques, perquè clar, som de les poques espècies que també en tenen, doncs s'ha vist que funciona. Això es veu que funciona, ja que els cadells que disposaven d'àvies experimentades que els cuidessin tenien una esperança de vida superior als que no les tenien, sobretot en moment de crisis alimentàries. Clar, i és que en un món amb recursos escassos o irregulars no té més èxit evolutiu qui té més fills, clar. Sinó qui és capaç de mantenir-los vius més temps. És cruel, però senzill. O sigui, a veure, pel fet que tinguis molts, però si se'n moren molts, pues, tampoc no guanyes res. La idea, la veritat és que no. La idea és que tinguis pocs, però que siguin capaços de reproduir-se ells mateixos, no? Llavors, claro. En aquest cas, les àvies, diguem que tota l'experiència que tenen i tot això, doncs ajuda a que els que ja ha fet créixer, diguem que les femelles joves, doncs arribin a la, diguem que a la maduresa. Que d'una altra forma, doncs clar, no se sabria si arribarien o no arribarien i al final quedarien, pues, en un moment que no hi hagués aliment, doncs les iaies doncs ajuden a donar d'aliment, o sigui, a donar de menjar doncs als cadells aquells que d'una altra forma pues, no existirien. Claro. Bueno, així que ja ho sabeu, quan alguna àvia es queixi que els seus fills els tenen explotats criant els nets, doncs quan podrien estar passant-s'ho allò de conya ja dins-se'n-s'ho a Benidorm, doncs tingueu la certesa que la naturalesa ha conspirat contra ella. O sigui, no és que és això, la natura ha anat per ella. Clar, el conjunt de l'espècie humana ha necessitat i necessita de les àvies per tirar endavant. I encara que els avis poden engendrar fills fins a l'últim dia, doncs a les iaies, en compensació a la seva llarga dedicació als nets, doncs les ha donat una esperança de vida molt més llarga que els iaios. Sí, això perquè vegis doncs, que definitivament som uns titelles amants dels nostres mateixos gens. M'encanta aquesta conclusió. Escolta'm, que vegi tu. Ireneu, sí que avui se m'acaba d'obrir un altre món. Sí, no. És bestial. Jo fins i tot penso que a la meva sogra, ja no, que és iaia, li passaré el teu número de telèfon si no et fa res. Sí, que li expliqui tota aquesta experiència. Escolta, que vols que em trequi el cap o què? Deixa, ja, bueno. Que ja el tinc per aquí, ja tinc per aquí a la iaia, les tinc totes revolucionades, o sigui, només falta això. Molt bé, molt bé. Bueno, Ireneu, això ho has tret molt bé, Sí, no, des del que cap, sí, mira, sí. El virus s'ha apartat allà una mica i encara m'ha deixat fer. Jo és que dic, ja veuràs tu el que sortirà, bueno. Ja veuràs com riurem. No, home, no, sempre com no, és un luxe poder tenir-te aquí assegut i que se't pugui veure, que jo et veig poc, perquè jo com no, jo estic al carrer i tu estàs aquí dintre. Però, sí, no coincidim. L'efecte és una mica tot el mateix, però sempre que va, doncs podem creuar aquí, doncs, però bueno, avui ha sigut via telèfon. Què millor, perquè això vol dir que seguim, que continuem i que, com no, els teus articles sempre són un veritable ple poder-los escoltar. Escolta'm, senyor Ireneu. T'escolto. De tant en tant va molt bé un xupito de lujo. No de lejía, Un xupito de lujo. No, sí. Que pugi mica a la... El Tete Gala ja riu, perquè ara li toca a ell. Ara li fotré un xupito amb el Tete Gala. A veure si... No. Si pogués ja em fotria per aquí. No? Ja et dic, tinc per aquí orujo d'aquí de gallego, també. Jo no sé si el virus li agrada o no li agrada, però escolta, va de conya per la gola. Escolta'm, el que és important és no perdre l'aptitud i... No, perquè si ja perdem l'humor, escolta, ja podem tirar directament a les escombraries. És l'últim que no es quitaran. Ireneu! Vinga, maco! Un luxe! Fins la propera! Vinga, guapos, abraçada. Cuida't. Adiós.